dic Xavi Rius i treballo a la Universitat Rovira i Virgili com a professor i com a emprenedor. Vaig fer un viatge fa 3 anys amb la meva família a Nicaragua, Guatemala i El Salvador. I arran d'aquell viatge em va interessar molt en la cooperació amb països de Centroamèrica. Estic treballant a la ONG Comitè Òscar Romero. Al comitè fem molts projectes, un dels quals és la sensibilització a estudiants de secundària. I jo estic col·laborant en aquest projecte, anant a escoles i explicant diferents temes relacionats amb la cooperació. La meva funció és anar a les escoles, fer xerrades de sensibilització als estudiants. Llavors els presentem diferents temes com els drets humans, els expliquem experiències de viatges i a través d'aquests temes que ells puguin aprendre una mica de què és la cooperació. Crec que s'ha de continuar cooperant per millorar com a persona, tots tenim la necessitat de millorar com a persones i cooperar ens fa millors persones i després per millorar el món en què vivim, el nostre entorn. La cooperació és essencial per millorar tant el nostre entorn, la nostra ciutat, com també el món en què vivim, que ja és globalitzat.